Hola, som del Mas Pòlit de Vilamaniscle, a l'Alt Empordà. Aquest any m'hagués agradat participar en la vostra fira Vidart que volíeu celebrar els veïns de Sant Llorenç d'Hortons i no ha sigut possible degut a la pandèmia. Des d'aquí volem transmetre a tot el poble i a tots els veïns el nostre suport i ànims per superar-la, que segur que ens en sortirem. I des d'aquí volia fer un brindis per tots vosaltres amb el nostre vi Mas Pòlit i convidar-vos a que, un cop hagi passat tot això, ens pugueu fer una visita aquí a l'Alt Empordà i gaudir del paisatge i dels nostres vins. Salut!